Em dic Glòria Baqué Casas, soc infermera, treballo a l'Hospital Josep Trueta des de fa 35 anys i en aquest moment estic fent d'infermera clínica experta en estomateràpia. Fa 35 anys que soc infermera, hi ha un eix comú que és que he estat sempre vinculada a l'atenció hospitalària i molt de temps en el Servei de Cirurgia General i Digestiva, en el que he estat d'infermera assistencial. Fa cosa de 25 anys em vaig poder formar com a infermera experta en estomateràpia i des de fa 11 anys em dedico exclusivament a això. La consulta que porto com a responsable és una consulta molt dinàmica, treballo en la part d'hospitalització i també en la part de consulta externa. L'ICS i jo ens vam trobar gràcies als canvis esdevinguts en el nostre país, en el de transferències sanitàries, perquè abans hi havia InSalut i en principi l'INP, que és quan jo començo a treballar com a infermera. Mira, hem estat treballant un grup de persones durant més de 30 anys en el Servei de Cirurgia i fa uns anys es va preguntar què ens passava perquè manteníem aquesta vinculació constant amb un servei en el que hi havia una altra pressió i hi ha una altra pressió assistencial, molts canvis organitzatius. I la pregunta doncs, va tenir una resposta per part d'una de les infermeres que diu que tenim com un cuc, no? I d'aquí va sortir la història del cuc de la cirurgia, que molts d'ara encara no recorden ja o que ja no l'han viscut. El cuc és aquest bitxito fet amb paper maixé, però que va ser el protagonista d'una trobada de tota la gent que havia estat treballant doncs, fa cosa de 20 anys en el servei. Érem més de 60 persones, per què es donava això? Perquè teníem vincles importants, a part dels professionals, hi havia vincles personals que feia que tinguéssim la força necessària per seguir treballant dia a dia en un servei en el que realment la demanda assistencial és molt alta, la sobrecàrrega és alta i el desgast personal i professional és alt. L'ICS és el sistema públic de salut del meu país. Aquest ha sigut realment l'eix fonamental per al que vaig apostar a poder treballar perquè jo sóc una gran partidària de defensar una medicina universal, equitativa i accessible. I el que espero és que realment la puguem sostenir, que hi hagi un compromís per part dels professionals, que jo crec que hi és i molt, que hi hagi un compromís per part dels gestors, que espero que siguin transparents i també a la vegada valents per la situació que estem ara. I no sé, dius que com ha influït en la meva vida, doncs molt, no? Perquè hem viscut totes les etapes i estem en un moment crucial per poder mantenir això. Jo el que vull demanar és sobretot que es mantinguin els valors humanístics que són els que regeixen, que no perdem això. Molts records, moltes emocions, moltes anècdotes, records de tots els colors. Però possiblement la més important és la interacció, la relació terapèutica que estableixo amb les persones que veig en la consulta, amb el seu entorn, la seva família. D'ells aprenc un piló i és una interacció contínua. Això és un record que espero i desitjo poder mantenir. També el vincle amb l'equip, i amb l'equip entren tots els professionals. Hi ha moments que és molt difícil de mantenir, altres que podem mantenir o surt més i tenim les relacions més fluides. I molt important per mi és el creixement personal que he anat fent paral·lelament i simultàniament al creixement professional, és a dir, la vida en si, la vida en majúscules.